cosa molt clara. Tenim que votar un partit que represente lo nostre. Ahí està. Tenim que votar l'essència que recuperem per recuperar l'orgull de ser valencians. I això no passa per els partits que avui en dia estan en el Congrés, ni els que estan així. De què no serveix tindre 15 representants valencians si no defenen la nostra terra, si no ningunen en tots els sentits. És dir, que el vot útil és el vot dels valencians, és el vot dels som valencians, és el vot de la dignitat, aquell que va treballar per la nostra terra, per el nostre futur, per els nostres antepassats i també, per descomptat, per els nostres fills. És dir, que tenim que tindre la dignitat de recuperar la nostra essència. És dir, aquesta gent ha intentat dir que els valencians són corruptes. No, els valencians és un poble honest, és un poble treballador, és un poble dinàmic i és un poble honrat. I són deshonrats són els polítics que han furtat, no els valencians.